La Copa dels Orígens, la novel·la que vull presentar-vos, és una novel·la que té per protagonista a Sílvia, que és una jove adolescent que en el seu viatge de fi de curs a Florència descobrís que a l'interior del Museu dels Uffizi els quadres són vius i que a més mantenen una lluita aferrissada per culpa d'una duquessa malèvola, perversa, que ha usurpat el poder i té dominada la població, i Elisa es veurà embolicada en una aventura trepidant en la que coneix molts amics, en la que també trobarà l'amor de la seva vida i que acabarà a més d'una manera molt sorprenent. Destacar de la novel·la, jo destacaria sobretot els valors que hi ha en el rerefons de la història, que són la lluita per la democràcia, la llibertat, amors com l'amistat i com la solidaritat, com valors imprescindibles per a la societat en què vivim, i sobretot destacar la gran fantasia que té la novel·la, que permet que els lectors disfruten llegint, però a més que aprenguen el que són les grans obres d'art universal, concretament les del Renaixement, les del Quattrocento, per manera que puguen sensibilitzar-se i per la curiositat adquirir nous coneixements sobre aquesta interessant etapa de la història de l'art.